Benvinguts al MACA. Avui coneixerem el cas dels combatents de les Gavarres. Des de fa més de 70 anys, al bosc de les Gavarres hi ha dos soldats que mantenen una guerra eterna. Diu la llegenda que per ells la guerra no s'ha acabat. Cada dia la guerra torna a començar.